El grau en Filosofia, Política i Economia ofereix un coneixement eminentment transversal. Això significa que hi poden accedir totes aquelles persones que tinguin interès especial en un o diversos d'aquests àmbits. En realitat, el que veiem quan estudiem aquest grau és que els coneixements adquirits en filosofia s'apliquen posteriorment a la política i a l'economia i també a l'inrevés. A més, la història juga un paper fonamental com a fil conductor entre aquests tres àmbits i permet l'anàlisi i la proposta de solucions per a molts problemes del món actual. Tot això es treballa en classes com seminaris i altres sessions en grups reduïts que fan que l'aprenentatge sigui molt més ràpid i molt més eficient. Tot això, sumat a la bona qualitat de la docència i al bon ambient de grup, a més de la mobilitat entre universitats, fan d'aquest grau, el grau en Filosofia, Política i Economia, una carrera molt recomanable. El grau en Filosofia, Política i Economia és un grau de 4 anys, el qual compta amb una àmplia i prestigiosa tradició acadèmica en el món anglosaxó, ja que és impartit en universitats de referència, com Duke, Durham o Yale. El grau dota els estudiants d'una sòlida base en economia i ciències polítiques, sempre a la llum de l'esperit crític i moral que proporcionen les humanitats, i més particularment la filosofia. Així, es tracta d'un grau on la multidisciplinaritat esdevé un element clau en l'objectiu fonamental de procurar una visió de conjunt necessària per comprendre la realitat social. La particularitat d'aquest grau recau en la mobilitat dels estudiants, els quals han de cursar els seus estudis entre Barcelona i Madrid, a més de comptar amb la possibilitat de cursar una part d'aquests en una universitat estrangera.